Ei, home, aquest vídeo és de... és de què estic fent amb la meva vida i vull fer-lo servir per desfogar-me una mica sobre què estic fent i cap a on te vaig. Llavors, ara mateix estic a punt d'acabar un grau superior d'informàtica. Suposo que quan es pengi aquest vídeo ja el tindré acabat. Estic fent unes pràctiques i el treball final, que són dues assignatures que he fet a la vegada, el treball final ja està pràcticament acabat, 100%. He fet ja el text, he fet el vídeo i he fet l'aplicació, no? L'aplicació es diu Biblioteca Lliure i he agafat llibres sense drets d'autor, els he traduït amb el Gemini i els he posat per descàrrega gratuïta i aquest ha sigut el meu projecte. No és gran cosa, però em feia gràcia fer-ho. Crec que té sentit i si t'hi fixes, no entraré gaire, però a internet hi ha molt poca oferta de llibres gratuïts en català. Hi havia una pàgina que es deia EPUBCat. No, EPUBCat, sí. Algo així. I hi havia milers i milers de llibres, però eren pirata, no? Eren amb drets d'autor i li van tancar el xiringuito. I ara mateix hi ha relativament poca oferta, no? Has de buscar molt, en tot cas. I la meva idea és aquesta, no? Aquesta seria l'aplicació. Segurament no arribarà enlloc perquè l'ideal és comprar un domini i hosting, no? I això costa diners, llavors. Jo no treballo ara. Per tant, no em surt a compte ni... A més, soc un mort de gana, per això no... A l'hora de publicar aquesta web no tindria la capacitat de fer-ho. Llavors, segurament serà un projecte de portafoli per ensenyar a les empreses i poca cosa més. Potser en un futur sí, perquè no ho descarto, realment. Crec que tindria molt de potencial. I no només oferir llibres, sinó oferir audiollibres, que segurament, no investigaré gaire, però text to speech, amb veu d'aquesta Loquendo, però naturalitzada, no? Que més o menys és acceptable. Oferir-ho gratis crec que tindria sentit i estaria bé. I no s'està fent això. Per tant, si em vols copiar la idea, aquí la tens. I aquest ha sigut el projecte final. Les pràctiques... Ja he fet un altre vídeo comentant-ho, però el resum és que és una misèria i som 20 persones fent pràctiques i només hi ha una persona a càrrec i no m'ha fotut ni puto... No m'ha fet cas en pràcticament res. No he après absolutament res. La veritat és aquesta. I tinc una teoria, no vull ser mal pensat, però una teoria que és que aquesta empresa, que és una sola persona, presumptament, crec que podria ser un timo filipino, crec que podria ser una empresa que es dedica exclusivament a servir a alumnes que busquen fer pràctiques. No? I potser, inclús, imagina't, s'inventen projectes, no? per donar feina als alumnes. Això podria ser presumptament. Perquè fa molta pudor. Digue'm tu, una persona sola com gestiona a 20 alumnes a la vegada? És impossible. Llavors... sí, i les pràctiques són pagades, Saps que m'han cobrat 200 euros? I tu et posaràs les mans al cap. Saps per què he pagat? Perquè he estat... no sé si... entre 3 i 6 mesos esperant que em donguessin pràctiques i no me n'han donat, perquè Ilerna estan col·lapsats, agafen a moltíssims alumnes i després no hi ha lloc per tothom. No hi ha prou empreses, no?, per absorbir-ho. I això ja és el postcapitalisme, que tu pagues per treballar, no? I vaig acceptar-ho per treure-m'ho de sobre i ja està. I el regust que em queda és que això és un xiringuito, però vamos, això és algú
que va veure aquesta oportunitat i se n'està aprofitant, no? Perquè cada alumne són 200 euros, 200 per 20, no? I això dura, les pràctiques que dura un mes i mig, no? Bé, ara no, és que ja no sé ni quan dura, perquè com que no, pràcticament no he fet res, em sembla que, bueno, por ahí, és igual, el temps és igual. Imagina't el xiringuito. El problema que té aquesta persona és que això que està fent no és correcte. I estàs sent mala persona. Quan tu crees un xiringuito d'aquests, t'estàs enriquint, estàs literalment robant a gent que busca una vida millor, no? Que busca treure's estudis i tu estàs aprofitant d'ells, bàsicament. I això no està bé. Aquesta persona, jo espero que trobi la manera de fer les coses bé, perquè ara no ho està fent bé. Sigui o no un xiringuito, aquest tio està perdent el temps, està fent perdre el temps a molta gent i no em sembla bé. Llavors, jo desitjo que tard o d'hora trobi el camí per fer el correcte, no? I, per exemple, que no agafi 20 persones alhora, que n'agafi 5 i ho fas bé. Bé. Sí, i em va dir una altra cosa quan vaig parlar amb ell. He parlat amb ell només una vegada, en videotrucada. I saps què em va dir? Em va dir una cosa que és una fal·làcia, que és una estafa. Si tu ets molt jove, tu això t'ho em passes, però jo estic cuit a nivell laboral i me les sé totes, no, ja? I aquest tio em diu, bueno, i tenim molta feina i els millors, els que s'esforcin més, els contractarem, perquè hi ha 3 o 4 places, no? I agafarem els millors. Saps què són això? Són els jocs de la gana, los juegos del hambre. I no m'ho vaig empassar, però ni en broma, perquè tot això sembla... Saps la pastanaga? Que li ensenyes la pastanaga al burro i li dius, et contractaré, però has de ser el meu esclau, t'has de portar molt bé. I no m'ho vaig empassar, però gens. I estic segur que és una estafa. Això, però vamos. De totes maneres, com que jo no tinc control sobre aquesta situació, el que he decidit ha sigut això, fer-ho, empassar-me aquesta porqueria i jo treballar en els meus projectes de forma individual, perquè és l'única manera, no? I és el que he estat fent i el que continuaré fent després d'acabar el grau superior. La idea és aquesta. Tinc diverses opcions i són bastant miserables, però crec que és el que hi ha. I la idea serà aquesta, continuar fent projectes, entre 1 i 2 projectes a la setmana, no? I publicar-ho i que el GitHub es vegi bé. Per altra banda, està mirant ofertes de feina, que és un ritual d'humiliació. I hi ha una altra cosa que no m'agrada gens, però ho consideraré, i és fer oposicions d'informàtica, que això n'hi ha. I ja està. I aquesta és la meva situació actual. El resum és aquest. Acabaré el grau superior, continuaré buscant d'aprendre, no? Continuaré buscant de fer feina i si no hi trobo feina a lo privat, miraré de treballar a lo públic. I la situació és aquesta. Llavors, he estat molt entretingut. El treball final m'ho he passat molt bé fent-lo. I ja està. I els meus objectius, mira, et comento, els meus objectius d'aquest any, jo tinc això m'ha servit bastant i és tenir jo tinc un PowerPoint en el Drive que poso com més o menys objectius, no? Estic per avaluar què estic fent, no? I això m'ajuda bastant. Llavors, per objectius d'aquest any tinc acabar el DAO, trobar feina, comprar-me un cotxe perquè no tinc ni cotxe,
i estalviar, i tot el que estalvi posar-ho en un compte remunerat, com tingui un 2%, no? I aquests són els objectius del meu 2026. Crec que té sentit posar-te objectius anuals, crec que per saber més o menys cap on te vas, no? També tinc una estratègia per fer oposicions de com gestionar-ho, com estudiar, com preparar-me, no? També m'he plantejat estudiar, enfocar-me a la ciberseguretat, no? Treure-me certificats, no? Google Cyber Security, Google IT Support, Cisco CCNA, etc. Però no sé ben bé, realment el sector tecnològic hi ha molts camins i en general tu no saps ben bé a on, no? A mi no m'importa. Dóna'm feina, no? Dóna'm feina. I a més, estic fent aquests vídeos de YouTube i pensant-ho bé, m'hagués agradat començar abans. Crec que potser hagués tingut una oportunitat. El més probable és que aquest canal de YouTube no guanyi absolutament res. No creixi ni res, es quedi mortíssim. És probable. En el passat vaig crear-me un altre canal, però es va morir completament. Va ser un... Aquest no està acabat de morir, però rep algunes visites, no? I l'objectiu és... El que m'he posat és pujar a Brotato i també comentar una mica de les meves històries, no? Esquizofrèniques. I m'ajuda moltíssim a desfogar-me. I estic content. M'és igual si no passa res. El que m'agrada és poder-me expressar, perquè com que soc com es diu? Soc com que tinc zero vida social, pràcticament. No és algo que busqui, sinó que és per decisió personal. Llavors, quan estàs molt de temps sense parlar, t'atròfies, no? I després... no? Et costa. I em va molt bé per practicar això i ja està, estic content. De moment em serveix en aquest sentit. I sí, en aquest arxiu de presentació tinc diverses històries, no? Ara tinc focus immediat. Acabar les pràctiques, acabar el treball final, no? Continuar fent projectes. I la idea és aquesta. M'encantaria, internauta, m'encantaria treballar, la veritat. I si fos remot seria excel·lent, però tinc un mal pressentiment i és que bé, jo faré el possible per trobar feines en remot, però com que hi ha tanta competició, estaré competint amb gent que sí que té experiència laboral. Llavors, suposo que hauria d'aspirar a híbrid. Si trobo híbrid serà la canya, no? També i si és presencial serà una merda, perquè si haig d'anar molt lluny serà un fracàs i serà... Llavors, el pitjor escenari seria una feina presencial i que tinguis que anar molt lluny. No? I això és una merda, sí o no? Això és una merda. Per això busco híbrid o remot, però em sembla que tinc masses esperances en trobar-ho. I pujaré un altre vídeo ensenyant els meus projectes que he fet i que estic fent. Crec que estan interessants. I sí, i la idea serà aquesta, no? Anar creant una bossa de projectes, no? Per practicar diferents tecnologies. Ara estic treballant m'estic mirant d'enfocar amb TypeScript, React, SQLite. I sí, la situació és aquesta. Em sembla que he dit tot el que tenia que dir. Què em falta? Què em falta més?
m'ajuda moltíssim fer una mica d'esport cada dia. Això sí, això també. I crec que volia allargar més el vídeo, però és que em sembla que ja he dit tot el que tenia que dir. Bé, si et serveix d'algú, en el vídeo que pujaré és del pescador i és un repte que és molt interessant, que és a veure quants esquers pots arribar a comprar. I et faig spoiler, en aquesta partida arribaré a 109 esquers i ja està bé, està bé. És entretingut de fer. I el Brotato l'he jugat perquè és addictiu, i em fa gràcia, Què vols que et digui? Llavors, en el passat, mira, vaig més enrere ara. Jo vaig fer ESO, després batxillerat, després vaig fer un any sabàtic. Després de l'any sabàtic vaig anar a treballar a una fàbrica del poble de tècnic de qualitat. Va ser una misèria absoluta. I mentrestant vaig voler-me dedicar a l'especulació bursàtil. A ser trader, no? Vaig ser estafat, òbviament. El trading manual és una estafa. I l'únic que funciona és les inversions a llarg plaç, i ja està. Tot el que és curt plaç és un timo filipino. I aquest és l'aprenentatge que vaig treure d'això. I després de fracassar vaig tenir depressió greu i va durar, no sé, un any, 2 anys. I ara estic sortint, no? El problema, el pitjor quan passa això és fracassar i no saber què fer, no? No tenir un propòsit, no tenir un objectiu. Si tu a la vida no tens un camí, t'enfonses. La realitat és aquesta, t'enfonses. I vaig mirar d'estudiar psicologia, però era una merda Era una merda, la veritat. I l'única sortida laboral és ser psicòleg clínic o muntar el teu propi xiringuito, no? I què ho foto? A l'habitació de casa, a casa dels pares, i porto els locos a l'habitació? Sí, home. Llavors, després vaig mirar informàtica. I ja vaig tard, perquè ara ve la intel·ligència artificial i ens quedem tots sense feina. I me cago en Déu, no? Ara els sèniors poden treballar molt més ràpid i els júniors no els vol ningú, no? Si ets júnior, si tens menys de 2 anys d'experiència, és en plan... No val res. Llavors, em plantejaria també buscar feines remot europees, però ho veig molt xungo perquè el meu nivell d'anglès tampoc és que sigui gaire alt. I believe I can have semi-fluid conversations, but I need some practice. So, this is a possibility I'm thinking about, but I don't know. We will see. I aquesta és la vida. Són molts camins, no? És caos, és aleatori i és seguir un camí. I ja està. I això és la vida. Internauta, l'objectiu d'aquest vídeo és resumir tota la meva situació actual. Sí, espera, deixa'm afegir una mica més. La idea era això, treure'm un grau superior i fer això, anar a treballar a lo públic, a lo privat o a lo públic. I pensava que seria molt més fàcil. La veritat és que em sembla que hi ha un coll d'ampolla, hi ha el que diuen les vaques grasses s'han acabat a la informàtica, no? I ja no és tan fàcil com abans, no? Perquè estàs els de grau superior, després hi ha els universitaris, després hi ha els bootcamps, no? I al final les empreses el que crec que prioritzen més, com que estem al país dels títols,
suposo que els que tindran més probabilitats seran els que tinguin enginyeria informàtica. No crec que faci una enginyeria informàtica, perquè estic fins als collons d'estudiar. Arriba un punt que ja dius, però, tio, estic estudiant i passen els anys i continuo estudiant i no tinc projecte de vida, no? És a dir, o sigui, jo estic d'acord amb l'aprenentatge continu, etc. No? Però, bro, no hi ha equilibri. I sé que no sóc l'únic, sé que som mils i mils de, sobretot gent jove, que ens han vengut la pirula, ens han vengut que, no? Posa't somnis, no? Dedica't a el que tu vulguis, I després el món real no és així, el món real és molt dur i no et preparen. En tot cas, a mi no m'han preparat per això. I et fots una hòstia i et dones compte que no és tan maco com sembla, no? I en aquest món els dolents guanyen. Els dolents guanyen quasi bé sempre. La meva opinió és aquesta. No? A les pel·lícules de Hollywood els bons guanyen. La realitat, els dolents són sempre els amos. I nosaltres som ovelles. No? I la pregunta és, tot aquest dolor i patiment val la pena? És el nostre propòsit, no? La misèria? Expandir la ment del tot a través del patiment? No ho sé. També hi ha gent que diu que som una granja humana i a través del patiment, no? Hi ha bitxos que absorbeixen, no? Que xusclen, xarrupen la misèria, no? Noradrenalina, alguna així. Al final tot això són teories. M'agradaria... Vull aconseguir coses. Tinc un somni, et converteixo el meu somni i és el següent, és tenir abundància econòmica, tenir una dona guapa, tenir fills, tenir... I el projecte guai seria crear alguna cosa utilitzant els robots humanoides que estan sortint ja, utilitzar-los per crear calories gratuïtes, crear una granja on es plantin històries o es cultivin gallines per agafar ous i donar-ho gratis a la gent, no? Per trencar la cadena del capitalisme, no? Ei, et dono això gratis, a canvi de res, toma. Això estaria bé. I crec que les persones podem aconseguir-ho, però només ens hem d'enfocar en això, no? El món està en dues direccions a la vegada, servint en els més egoistes, però també podem prendre accions per servir a la humanitat. I crec que això és el camí que hem de seguir. Seguir a la humanitat, seguir... No? Servir, perquè crec que és la veritat última, no? Que tot és un i ens hem d'ajudar entre tots, no? I tota aquesta gent dolenta són retardats mentals, bàsicament. Bàsicament és així. I sí, jo crec això, no? Un projecte servir a la població, no? Trencar el capitalisme. I crec que es podria aconseguir. Amb la tecnologia de plaques solars més bateria, et pots fer pràcticament, si tens una casa, gastes quasi bé tot el que generes ho gastes tu, no has de dependre de la xarxa elèctrica. Això crec que és molt interessant, no? Imagina no tenir que dependre d'aquestes variacions, no? En el cost de l'electricitat. En el món actual, la meva idea és aquesta. Els Estats Units són els dolents, i Israel també,
I els bons són Xina i Iran. Rússia no estic segur perquè està invadint Ucraïna i no acabo d'entendre massa. S'està morint molta gent i això no està bé. Per tant, el guanyador absolut a nivell geopolític jo crec que és Xina. I crec que són superiors realment en producció i en tecnologia. I crec que l'imperi americà està caient. Ara mateix jo diria que està caient a trossos. El petrodòlar s'està trencant ara mateix. Tens que molts països estan venent les seves reserves d'or que tenen als Estats Units. Això ho he vist en una notícia d'ara de França, que ha venut tot el seu or que tenia als Estats Units per tenir-lo ells, crear-los ells. Diuen que les reserves d'or estan a Fort Knox i diuen, no, però em sembla que falten auditories des de fa anys, que no es fan auditories. Llavors, estan l'or allà realment? No ho sé. Llavors, si jo fos un país d'Europa, miraria de recuperar l'or o vendre'l i amb els diners que et donin fer lingots tu des d'aquí. Jo crec que és el més interessant. I als Estats Units crec que està caient. Està perdent molta força. El trompetes està cuit del cervell, està a punt de rebentar, jo crec que està en el sentit de està lluitant contra tants fronts oberts, no? Llista Epstein, la guerra d'Iran, no? Que és un fracàs, que estan sent humiliats, no? Que Iran els està destruint els centres de dades de IA, etc. Internauta, el vídeo el paro ja. Espero que t'hagi agradat. Em venia de gust desfogar-me i ja està. Tot ara s'acabarà el vídeo segurament. El vídeo de Brotato. Estic a punt de matar. No sé si he matat ja el bitxo aquest final. I això és tot, internautes. Ens veurem a la pròxima. Adéu.